Des de ben menuts, tots hem tingut la inquietud de què volem ser el dia de demà. Hi ha xiquets que somien ser el seu jugador de bàsquet preferit o la seva jugadora preferida. També d'altres que volen ser les millors jugadores de futbol. O bé, ser una estrella de cine i fer grans interpretacions. El meu somni sempre ha sigut diferent. A diferència dels meus companys, sempre he estat interessada en el món de la ciència. Les meues referents són Rosa Maria Menéndez, Maria Blasco, Ivana Gasulla i el meu exemple a seguir, Margarita Salas. Margarita va néixer en novembre de 1938 en un poblet de la costa asturiana anomenat Canero. Es va graduar en Ciències Químiques a la Universitat d'Oviedo i anys després va treballar com a investigadora a la Universitat de Nova York junt a Severo Ochoa. La seva major contribució científica és la determinació de la direccionalitat de la lectura de la informació genètica durant la seva etapa en el laboratori de Severo Ochoa i el descobriment i caracterització de la polimerasa d'ADN del Fago 29, que té múltiples aplicacions biotecnològiques a causa de la seva altíssima capacitat d'amplificació de l'ADN. Margarita compta amb nombrosos premis com, per exemple, l'any 2000, Premi L'Oréal UNESCO a Dones en Ciència, 2005, Medalla d'Or al Mèrit en el Treball, 2009, Premi Dona Líder i 2014, Premi a l'Excel·lència Química. Jo, de major, vull ser com Margarita Salas, i tindre una vida dedicada a la ciència, per poder fer grans investigacions i aportar el meu gra d'arena a la societat. Dedicaré el temps necessari per acomplir el meu somni, perquè amb treball i esforç tot és possible. Les dones sempre hem estat a l'ombra dels homes, però la societat evoluciona, i en l'actualitat, les dones comencem a adquirir el reconeixement que ens mereixem. Esperem que en un futur, ser dona no sigui un obstacle per aconseguir els nostres somnis, així com per viure en una societat amb igualtat d'oportunitats entre sexes.